Molt bé, bona tarda. Gràcies per assistir a aquesta compareixença davant dels mitjans de comunicació. Bé, els anem a comentar quina ha estat la proposta d'informe que hem presentat a la comissió d'estudi d'un nou model de finançament basat en el concert econòmic que aquest matí Solidaritat Catalana per la Independència hem entrat. Fonamentalment, el que hem considerat en l'informe ha estat les compareixences que durant aquests mesos hi ha hagut a la comissió d'estudi sobre un nou model de finançament basat en el concert econòmic i també la relació entre aquestes compareixences i el propi informe que ha presentat el govern de la Generalitat de Catalunya en aquesta comissió. Un informe que nosaltres reconeixem que és un bon resum del que ha estat les compareixences i les conclusions que arrel d'aquestes compareixences hi ha hagut a la comissió d'estudi sobre el nou model de finançament. El primer que constatem és que amb l'espoli fiscal que en aquests moments pateix Catalunya al voltant dels 20.000 milions d'euros anuals, el que significa un 9% del producte interior brut, una xifra que és la més alta en termes comparatius de qualsevol altre territori de la Unió Europea, patim l'espoli fiscal més important de la Unió Europea. Amb aquest espoli no podem aconseguir les quotes de benestar ni el desenvolupament econòmic ni la prosperitat econòmica a la que podríem optar com a nació lliure independent sense aquest espoli fiscal. Avui Catalunya podria ser un dels països més rics de la Unió Europea si no patíssim aquest espoli fiscal. Una vegada acceptat aquesta consideració, ens plantegem quin és aquest model de finançament que podria corregir aquest espoli fiscal tan important que en aquests moments patim. I el que es constata de les compareixences és que avui hi ha una dificultat jurídica i política pràcticament insuperable en el si de l'Estat espanyol, en el marc constitucional espanyol, perquè Catalunya pugui optar a un model de finançament basat en el concert econòmic que posi fi a aquest dèficit fiscal, que posi fi a aquest espoli fiscal. Nosaltres ho constatem per la jurisprudència del Tribunal Constitucional en la seva sentència contra l'Estatut recent, per la pròpia Constitució espanyola i fins i tot pel que marca i estableix el propi Estatut d'Autonomia de Catalunya. La conclusió, però, és que hi ha dues possibilitats, tenim encara dues opcions per superar aquestes restriccions de la sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut que dificulten que puguem accedir a un model de finançament basat en el concert econòmic. I d'aquestes dues possibilitats, l'una, la més clara, evidentment, és la independència política de Catalunya. Amb això podríem, òbviament, recaptar tots els impostos que paguen en aquests moments els catalans i les catalanes i acabar d'una vegada per totes amb l'espoli fiscal. I una segona, que seria la d'aconseguir organitzar a Catalunya una mobilització sense precedents, una força política sense precedents a través d'una consulta popular a tot el poble de Catalunya del model de finançament basat en el concert econòmic. De tal manera que sigui prou impactant davant de l'Estat espanyol com perquè el Tribunal Constitucional canviï la jurisprudència que fins aquest moment ha anat efectuant en relació al model de finançament i que es concreta en aquesta sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut i contra un model de finançament que pugui sortir del règim comú de les comunitats autònomes i abastar un model de finançament basat en el concert econòmic. Sense una mobilització ciutadana i popular, sense precedents, que faci sacsejar, que faci tontrollar les institucions espanyoles i en concret la jurisprudència del Tribunal Constitucional, no és viable aquest model de finançament basat en el concert econòmic. A què ens atenem per dir que no és viable sense aquesta força política excepcional dins del marc constitucional, en el marc de la sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut, aquest model de finançament basat en el concert econòmic? Doncs en el mateix informe de la Generalitat de Catalunya, en el mateix informe del govern de la Generalitat de Catalunya. Així, nosaltres constatem que Catalunya no pot aspirar al concert econòmic del País Basc i de Navarra. En les pàgines 25 i 26 del mateix informe del govern de la Generalitat diu clarament que la doctrina del Tribunal Constitucional ha considerat que la disposició de la Constitució espanyola era aplicable als territoris forals del País Basc i Navarra. I ha respost negativament a l'interrogant sobre l'aplicació d'aquesta disposició a una altra comunitat autònoma. També ho ha fet recentment de manera preventiva i expeditiva en la recent sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut. Una segona conclusió a la que arribem és que
El canvi en el model de finançament de Catalunya s'ha de fer a través de la LOFCA, és a dir, s'ha de fer a través de la Llei Orgànica de Financiació de les Comunitats Autònomes, com fins ara. Allò que en el seu moment es va dir al principi de la comissió d'estudi que podíem quedar fora del sistema de la LOFCA, s'ha demostrat que no és possible. I així, en l'informe del Govern de la Generalitat, en la pàgina 71, es conclou que cal concloure que, d'acord amb la jurisprudència constitucional, ha de ser la LOFCA la disposició que incorpori el nou sistema de finançament a l'ordenament jurídic vigent. Una tercera conclusió és que el model de concert no està previst en l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Per tant, tenim un Estatut d'Autonomia que entraria en contradicció amb el propi model basat en el concert econòmic. I així l'informe, a la pàgina 38 del Govern de la Generalitat, diu que més problemes suscita d'entrada l'adequació a un sistema de finançament basat en el concert dels criteris que, segons l'article 206 de l'Estatut, han de regir la fixació del nivell de recursos de la Generalitat. Sembla clar que els criteris emprats per fixar el nivell de recursos dels que disposarà la Generalitat respon amb naturalitat als criteris emprats en el sistema de finançament comú. Per tant, tenim un altre entrebanc en el nostre propi Estatut. Una altra de les conclusions és que resulta que per millorar el model contingut a l'Estatut és necessari que el legislador espanyol sigui més ambiciós i favorable als interessos de Catalunya que el que va ser el propi legislador català, perquè el mateix informe del Govern de la Generalitat deixa clar que la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut nega la naturalesa vinculant de les previsions estatutàries i reitera la completa llibertat del legislador estatal per definir el model de finançament. És a dir, que el que ens estan dient és que dipositem totes les esperances en què el legislador estatal, passant olímpicament del que digui l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, ens atorgui un model de finançament basat en el concert econòmic dins de la mateixa LOFCA, cosa que no preveu la legislació i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, cosa que ens sembla un argument completament surrealista. Allò que no va demanar el Parlament de Catalunya, allò que no van votar els ciutadans de Catalunya en referèndum, ara se li demana que el legislador estatal ho atorgui a la Generalitat de Catalunya i que faci cas d'aquesta sentència al Tribunal Constitucional sobre l'Estatut, que diu que, com que no té cap importància el que digui l'Estatut, perquè el que importa és el que digui el legislador estatal, encara que l'Estatut no reconegui que s'ha d'articular un model basat en el concert econòmic, li demanem al legislador estatal que sí que articuli un model basat en el concert econòmic. El punt cinquè de les nostres conclusions és, i ho diu el mateix informe del Govern de la Generalitat de Catalunya, que el model de finançament de Catalunya no podrà ser una excepció dins de la LOFCA i haurà de poder estendre's a altres comunitats autònomes. Quan s'ha parlat de l'excepció catalana, i vostès ho han pogut sentir moltes vegades, de dir d'acord, ho farem dins de la LOFCA, però hi haurà una excepció catalana, resulta que el mateix informe del Govern de la Generalitat diu que no es planteja una excepció catalana. I a la seva pàgina 18 diu: la seva aplicació a Catalunya del model de finançament no impedeix que legalment es pugui estendre a d'altres comunitats, ni té per què provocar una pèrdua de recursos a d'altres comunitats autònomes. Per tant, creiem que en aquest sentit el propi Govern de la Generalitat ja està acceptant que el model dins de la LOFCA s'haurà d'estendre també a d'altres comunitats autònomes. I la darrera conclusió de l'actual marc jurídic, la sisena, és que el model viable de finançament per a Catalunya s'allunya del model de concert i no implica un increment significatiu de recursos per a la Generalitat. I fixem-nos doncs, què és el que planteja l'informe del Govern de la Generalitat respecte al model de finançament. I és que la cessió del rendiment de tots els tributs, que és el model propi de concert, el matisa el propi informe del Govern i diu que es pot cedir només el rendiment de quasi tots els tributs, excloent-ne alguns. Per tant, ja no estem en un model de cessió de tots els tributs, sinó de quasi tots els tributs. I després planteja també un canvi significatiu respecte al que és el model de concert econòmic, on la Generalitat en aquest cas entregaria una quota a l'Estat en pagament dels serveis i les despeses de l'Estat a Catalunya, i el que planteja l'informe del Govern de la Generalitat és que aquesta quota es faci efectiva a partir de la retenció per part de l'Estat del rendiment que li correspon de determinats impostos. És a dir, que seria l'Estat que, recaptant els impostos, retindria una part que eventualment identificaríem com la quota
que hauria de pagar la Generalitat de Catalunya, però que ja no la paga perquè és l'Estat qui directament es queda aquests recursos. Per tant, l'Estat manté la clau de la caixa i no és la Generalitat qui li transfereix directament els recursos. També es reconeix que estem en un model, el que vol el govern de la Generalitat, que s'hauria d'assolir una major quantitat d'ingressos per part de la Generalitat amb l'aportació de més recursos per part de l'Estat al sistema de finançament comú. És a dir, que posem també totes les esperances en que l'Estat posi més diners perquè pugui haver-hi més recursos per part de l'Estat en el sistema de finançament comú. Cosa altament improbable, com vostès poden imaginar-se, atès el gran dèficit públic de l'Estat i, de fet, la prohibició constitucional perquè hi hagi dèficit. És a dir, si en un determinat moment com l'actual no es permet més dèficit, com pretenem que l'Estat posi més recursos? I també altament improbable que s'accepti un model on a la Generalitat li pertoquin més recursos que a les altres comunitats autònomes, perquè, si vostès recorden, la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut va declarar nul aquell article que deia que si la Generalitat de Catalunya, si el nostre país fa un esforç fiscal superior, té dret a percebre més recursos i més ingressos fiscals. Recorden aquest article? A més esforç fiscal, més recursos fiscals. Aquest article el va declarar nul el Tribunal Constitucional. Per tant, el que ens diu el Tribunal Constitucional és que no s'accepta un model de finançament que comporti més recursos per la Generalitat de Catalunya que no pas per les altres comunitats autònomes, a més de l'article 138.2 de la Constitució espanyola, que prohibeix cap tipus de privilegi econòmic d'una comunitat respecte a l'altra. Nosaltres el que volem evidenciar amb aquestes limitacions, amb aquestes restriccions del marc constitucional espanyol i de la jurisprudència del Tribunal Constitucional, que reconeix el propi informe de la Generalitat de Catalunya, i és per això que hem fonamentat les nostres conclusions en el propi informe de la Generalitat de Catalunya, és que només quelcom que sigui excepcional, realment significatiu i que tingui prou potència política pot canviar l'ordre que en aquest moment està plantejat en el si de l'Estat espanyol. Pot aconseguir que el Tribunal Constitucional canviï la seva jurisprudència per entendre la interpretació de la Constitució espanyola des d'altres perspectives. I què és el que nosaltres plantegem? Una consulta popular. Si no hi ha una consulta popular, abans de plantejar aquest model a l'Estat espanyol, que amb tota la potència, amb tota la força del poble de Catalunya, li digui a l'Estat espanyol que això és caixa o faixa. Que plantegem un model de concert econòmic real, no amb aquestes rebaixes que ja es plantegen dins de l'informe del govern de la Generalitat, sinó un model de concert econòmic amb tots els ets i uts, recaptant i gestionant tots els impostos i pagant una petita quota a l'Estat espanyol en virtut d'aquelles despeses que l'Estat espanyol fa a Catalunya. Per tant, que acabem definitivament amb l'espoli fiscal i amb el dèficit fiscal. Si no hi ha aquesta consulta popular d'unes magnituds com fins ara no conegudes per part de l'Estat espanyol, és absolutament inviable que Catalunya pugui sortir del règim comú. I és per això que a la proposta de moció que es votarà en el proper ple per part de Solidaritat Catalana per la Independència que hem presentat, centrem tots els esforços, tota la nostra intencionalitat política, tota la nostra energia en aconseguir que s'aprovi convocar aquesta consulta popular abans de plantejar aquest model a Madrid. I un segon aspecte que ens sembla també molt rellevant i que va lligat a aquesta consulta popular, que en la mateixa consulta s'incorpora la lògica que aquest model no es pot retallar a Madrid, que és caixa o faixa, que l'Estat accepta o rebutja, que és de la mateixa manera com es vota el model de concert econòmic basc o de conveni navarrès. El model de concert econòmic basc o de conveni navarrès es vota amb una llei de lectura única al Congrés de Diputats, on no es permet que es presentin esmenes ni es permet que hi hagi transaccions ni rebaixes d'allò pactat entre el govern basc i el govern espanyol. Per tant, aquest model de concert econòmic s'ha de votar amb lectura única al Congrés de Diputats. L'Estat espanyol i les institucions espanyoles accepten o rebutgen, és un model de concert econòmic amb tots els ets i uts i reforçat per una consulta popular que permeti fer trontollar les estructures de l'Estat i que canviï el Tribunal Constitucional la seva jurisprudència. Si no, no tenim sortida política en aquest atzucac en el qual està en aquests moments la relació entre Catalunya i l'Estat espanyol. Tot això és molt complicat.
I per això la nostra reflexió és que el camí més segur i el camí més viable és la independència. El camí més segur i el camí més viable per aconseguir recaptar tots els impostos, gestionar tots els impostos i acabar amb l'espoli fiscal és la independència política. Si la Generalitat va per la via de la consulta popular, que creiem que és l'únic que pot fer forat, que pot fer un efecte polític suficientment intens en el marc de l'Estat espanyol, i donarem suport. Donarem suport a aquesta consulta popular, donarem suport a un model real de concert econòmic. Si no, explicarem que, evidentment, en el marc de l'actual jurisprudència del TC i en els passadissos del Congrés de Diputats espanyol, està absolutament abocat al fracàs aquest intent de pacte fiscal. I, paral·lelament, continuarem defensant la independència política com a camí viable, més segur, més natural de totes les nacions que han d'acabar assolint, hem d'acabar assolint el nostre estat propi. Aquest és l'informe que hem presentat, aquesta és la posició que defensarem a la comissió d'estudi, una posició que vol combinar el realisme, un realisme clar, un realisme que permeti obrir els ulls als ciutadans de Catalunya, amb una expectativa de, evidentment, amb la força del poble podem aconseguir resultats i anant cap a la independència també. Però sense el poble i sense la independència, el camí del realisme ens diu que aquest pacte fiscal no s'aconseguirà en el si de l'Estat espanyol per totes les restriccions que els he anat enumerant una per una. I si ara tenen preguntes, doncs les respondrem. Aquesta era, doncs, la principal informació que els volíem traslladar. Sí, que el va presentar el Departament de Presidència i que el govern va reconèixer, de fet ho va dir en pròpia comissió, que era la seva posició, que assumien com a la seva proposició. Aquest model. O sigui, el que diuen és que el que jo els he explicat, ells diuen allò de acceptem pop com a animal de companyia i això és un model de concert econòmic. Bé, no. O sigui, hi ha un model de concert econòmic que és el que tenen al País Basc i a Navarra, i hi ha un model d'acceptem pop com a animal de companyia que és el que ells diuen que volen fer colar com a model basat en el concert econòmic. Però és el que jo els deia. Parlen de quasi tots els tributs cedits, per tant, renuncien a tots, que és el model de concert econòmic, per quasi tots, clar, això ja entrem en una ambigüitat manifesta. I parlen de que l'Estat espanyol pot retindre la part dels rendiments que eventualment seria una quota. Per tant, si l'Estat espanyol pot retindre la part dels rendiments que eventualment seria la quota que havia de pagar la Generalitat, qui té la clau de la caixa és l'Estat espanyol. És a dir, que en aquest plantejament que fa el govern de la Generalitat estem en el model actual, amb la diferència que en lloc del 50% de l'IVA o de l'IRPF ens podrien donar el 100% d'algun d'aquests impostos, amb això ja estaríem en el quasi tots, oi? I l'Estat espanyol podria retindre el tant per cent de la resta d'impostos cedits que farien veure que és la quota que en realitat la Generalitat li hauria de pagar a l'Estat, però que ja se la queda directament l'Estat espanyol. És a dir, que en el desenvolupament d'aquest model que ells diuen que també cola com està basat per al concert econòmic, el que estem dient és una millora, senzillament, de l'actual model i que, a més, amb res es garanteix que s'acabi amb el dèficit fiscal. Per tant, nosaltres el que hem volgut posar sobre la taula és el que diu exactament aquest informe, que diu que al final pot ser que acabem en aquesta estructura de finançament, en aquest model de finançament, que entenem que és basat o és en la línia del concert econòmic. De fet, seria interpretar aquest concepte en la línia del concert econòmic de forma tan laxa, de forma tan oberta, que al final acaba entrant tot, que és el que sempre hem advertit. I és per això que en la nostra proposta de model el que ens reafirmem és en que sigui la Generalitat qui recapti tots els impostos, no quasi tots, tots, i que sigui la Generalitat qui es quedi amb tots els rendiments d'aquests impostos, no que l'Estat després pugui retenir una part que entendríem que és la quota que ha de pagar la Generalitat. Llavors, són qüestions bastant tècniques, però crec que s'entenen perfectament de com d'alguna manera l'informe del govern de la Generalitat allarga, estira com un xiclet aquest concepte de basat en el concert econòmic per al final acabar podent colar el que és una senzilla millora de l'actual model
i per tant que manté l'actual espoli fiscal i dèficit fiscal de forma estructural. Ja. No sé si tenen l'informe aquest, si no ara aquest els hi han repartit, el que hem presentat. Ho dic perquè ara els hi repartirem i va enumerat la pàgina on poden anar trobant cadascun dels conceptes que jo he anat explicant aquí. Eh? Sí, sí, ara farem una nota amb això. Sí. Dues qüestions aquí. Sí. Una és per fer una valoració dels resultats del CEO. Sí. Tant des del punt de vista polític de que Convergència guanyaria per primer cop i el tema de la independència. I en segon lloc, el tema que l'Alfons López Tem ha estat citat per l'Audiència Nacional pels altercats, els accidents del Parlament. Bueno, què n'opineu al respecte, si heu rebut aquesta citació i si voleu fer una valoració. Bé, doncs, respecte a l'enquesta del CEO, molt satisfets perquè l'independentisme segueix creixent de forma considerable. La distància entre aquells que responen que votarien sí a un referèndum d'independència i els que responen que votarien no va creixent, cada vegada hi ha una distància més important, més gran, entre la majoria dels que votarien sí i la minoria dels que votarien no. També creix els que, davant d'una pregunta multiopció, estat propi, estat federal, comunitat autònoma, mantenir-nos en l'actual situació, cada vegada els que defensen estat català també creixen i ja s'apropen a ser la primera opció. I el que constatem és que, paral·lelament a aquestes dades tan positives, hi ha un increment de la desafecció política i la desconfiança cap als partits. I això realment ens preocupa perquè, si analitzem les dades, tots els partits en el record de vot baixen. És a dir, quan es pregunta allò, vostès a qui van votar i vostès a qui votarien, tots els partits baixen en aquest diferencial. I això ens preocupa perquè s'incrementa cada vegada més la bossa de no ho sé, no aniria a votar, vot en blanc, vot nul, cosa que demostra que hem de fer un esforç, tots els partits polítics, començant per nosaltres, de connectar amb la ciutadania i de fer-los confiança, fer-los tenir confiança amb el nostre projecte polític. Això per la part que evidentment ens correspon. Doncs no sé exactament com està la citació, ens imaginàvem que aquesta citació es produiria, atès doncs, la investigació que està en curs, i doncs bé, si es cita l'Alfons López Tena, evidentment doncs, anirà a declarar el que s'hagi de declarar, i això està en mans de la justícia, i per tant nosaltres aquí el que farem és senzillament doncs, allò que sigui de menester perquè aquesta investigació segueixi el seu curs. Suposo que han criat a tots els diputats, no?, que en el seu moment van patir aquestes agressions. Bé. Jo tinc una pregunta en català. No, aquí no ho farem en castellà. Si després volen, podem fer-ho a fora. Jo li volia preguntar, vostès, per exemple, amb el tema del pacte fiscal, ja sap que estic d'acord amb vostès, però sempre parlen d'independència, de dret de l'autodeterminació, de meses, però són tres diputats. De fet, van començar quatre i ara són tres. No sé si aspiren a ser l'avantguàrdia revolucionària o què? Oi que no, m'entén la pregunta? Ni l'avantguàrdia ni la revolucionària. Nosaltres, com a opció política, el que fem són plantejaments de país. Nosaltres el que hem demanat en aquests moments és, i atès precisament aquestes dades, que el president de la Generalitat de Catalunya convoqui una mesa de partits polítics, de tots els partits polítics catalans, perquè puguem debatre sobre l'exercici del dret a l'autodeterminació i puguem concretar un esquema a partir del qual aquesta majoria social que avui es manifesta també es pugui manifestar a les urnes a través d'un referèndum d'autodeterminació. I el que fa Solidaritat és demanar-li a qui té la responsabilitat en aquests moments, que és el president de la Generalitat, que impulsi aquesta iniciativa. Si nosaltres convoquéssim a tots els partits polítics a la nostra seu nacional per parlar d'això, doncs la seva reflexió podria tenir raó de que som realment pretensiosos. Nosaltres demanant-li al president de la Generalitat que ho impulsi o que ho faci, creiem que és en el nostre dret legítim de proposta de poder demanar-li això no, al president de la Generalitat, i de la mateixa manera que hi haurà moviments al País Basc o a Escòcia en relació al dret a l'autodeterminació i a l'exercici del dret a l'autodeterminació, creiem que Catalunya no pot quedar com un país de segona divisió, en aquest sentit, a dins de la Unió Europea, en relació a l'exercici d'aquest dret.
però em dóna la sensació que sempre piquen alt, perquè és evident que el Partit Socialista no hi està, el Partit Popular tampoc, el president de la Generalitat no ho ha exposat al seu programa electoral, ni al debat de política general, ni al debat d'investidura, Unió jo diria que tampoc, i Iniciativa no sé fins a quin punt. Per tant, aquestes propostes no sé si les fan una mica, perdoni l'expressió, de cara a la galeria o pel seu electorat o de són de consum intern. Perquè sí, nosaltres ens semblen propostes lògiques i raonables. Si comptem els que vostè encara no ha descartat, resulta que encara sumen una majoria absoluta al Parlament de Catalunya. Queda Solidaritat i Esquerra. I Convergència, que es va presentar a les eleccions amb el seu programa electoral del dret de decidir sense límits. I li vull recordar una cosa, aquí no estem en aquests moments dient que tots els partits polítics s'apuntin a l'independentisme o que en aquesta mesa de partits es declari que es vol la independència de Catalunya. Aquí el que estem dient és com els independentistes podem articular el nostre projecte polític, és a dir, com els independentistes podem convocar un referèndum, podem exercir el dret a l'autodeterminació per fer viable el nostre projecte polític. Jo crec que aquí Iniciativa per Catalunya Verds sempre s'ha mostrat a favor del dret a l'autodeterminació. Fins i tot en els moments de la transició el PSC l'havia acceptat el dret a l'autodeterminació, ara ja se n'ha oblidat, subordinat al PSOE, però estem davant d'un dret fonamental, un dret universal, que crec que sí que efectivament se n'ha de poder parlar a Catalunya. Nosaltres en aquesta mesa de partits no li demanaríem a les altres organitzacions polítiques que es declarin independentistes. El que els demanarem, el que els demanaríem és que es declarin a favor del dret de decidir i que un projecte polític com el nostre, la independència, tingui uns canals clars de com això es pot implementar. Suposo que vostè em reconeixerà que en aquests moments no són clars els canals pels quals s'ha de poder implementar un projecte independentista, a diferència de com es pot plantejar un projecte autonomista on els canals estan perfectament regulats i clars. Molt bé, sembla que estan esperant. Molt bé, doncs ara els enviem aquest informe per escrit. Moltes gràcies.